assistència. Comencem la sisena edició del Congrés de Literatura Infantil i Juvenil Catalana que ha anat organitzant l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana cada 4-5 anys. I tot i que enguany les perspectives econòmiques de l'associació, com les altres entitats que depenen de pressupostos públics, doncs no eren massa favorides, ens sembla que valia la pena fer un esforç, fer que aquest fos l'acte important de l'any per l'associació i fer per facilitar una mica les coses, fer-ho a Barcelona, que el nostre afany de centralitzador, de vegades oblidem que també es continua sent la capital del nostre àmbit lingüístic i cultural. L'evidentesa de l'obertura d'aquest centre, que suposo que molts de vosaltres encara no coneixíeu i que avui tindreu ocasió de visitar a les pauses o ja ho he fet abans de començar, ens permetia d'unir dues idees. Una era tractar un tema específic dins l'àmbit de la literatura infantil i juvenil i fer-ho lligat en el lloc on ho estem realitzant, que és història i ficció històrica per infants i joves. Aquest és un tema que de seguida va fer que primer els responsables municipals i després els del Bòrdues de la commemoració del centenari ens acollissin, ens hagin incorporat les activitats del Born i també, perquè no dir-ho, que farem algunes de les novetades de ser els primers que fem un congrés d'aquesta mena en aquí. Però cal dir, i ara passo al capítol de agraïments, que tot el personal del Born, des de la seva direcció fins a tot el personal que veureu que repartir amb els pobles generats aquests, han posat tota la seva millor disposició per aplanar-nos aquests problemes i aquestes novetades inevitables de per posar en marxa un equipament. Per tant, el nostre agraïment a l'Ajuntament de Barcelona, al regidor que avui té un acte precisament vinculat al tema que és la inauguració del mur del general Dimarts, el general Morat, que es farà aquest matí, un cop hagi més acte passarà per aquí, però volem, per tant, agrair a l'Ajuntament de Barcelona la seva disposició inicial. Volem agrair també la participació en el nostre finançament general i, per tant, també del Congrés a la Institució de les Lletres Catalanes, que aquí representada en la seva actual directora, la Laura Borràs, que també li agraïm la seva presència, el comissariat, el comissariat del tricentenari per la ciutat de Barcelona, del Joé, que ja tenim aquí, que també tenim la presència, la col·laboració de la xarxa del Consorci de Biblioteques de Barcelona, que aquí tenim representat pel Juanjo, també li agraïm la presència i, no, sense presència, però amb la seva assistència virtual, Cedro, el Centro Espanyol de Derechos Reprográficos, que tot i també amb molt minvades aportacions econòmiques també fa possible això. Però no deixar-me ningú, perquè és una cosa horrorosa aquella, de dir, ah, has deixat-nos aquí. Aquest és un congrés que fem en un format una mica més comprimit que els anteriors acostumaven a ser de 3 dies, aquesta vegada és de dues jornades, però plenes, i per tant jo no m'estenc perquè les altres persones a qui ens cal agrair molt especialment l'organització, el disseny, les gestions, perquè aquests 2 dies siguin possibles, és la coordinadora del Congrés, també no li quedava la paraula comissària, i vam dir, diríem coordinadora, que és la Marta Luna, que des del primer moment va acollir la idea de fer-se càrrec amb tot l'entusiasme i que ha dedicat ser moltíssimes hores. I després, com en anteriors ocasions hi havia hagut una presidència del Congrés, per cert, l'anterior,
que va ser el Josep Vallverdú, no pot assistir per qüestions familiars i ha demanat que fessin evident als assistents la seva salutació i també la seva solidaritat amb l'acte. Doncs, donat el tema, ens va sortir el nom, em sembla gairebé, de comú acord en dir el mateix nom, Oriol Vergés, com a, no el meu fundador, però sí com a una de les persones que ha desenvolupat una tasca més llarga, constant, intensa i exitosa en la literatura infantil i juvenil basada en fets històrics. També li hem d'agrair que hagi acceptat la presidència d'honor i que a més també volgués no només ser una patina aquí venerada i homenatjada, sinó que fes la seva aportació amb la conferència inaugural que es produirà tot seguit. I com que sou una associació que s'ha remenat molt maldestra amb aquests temes protocolaris i solemnes, però ara faig allò que són indicacions pràctiques. Apagueu els mòbils i tot altre estic que faci soroll, o almenys poseu-vos en silenci. Tanmateix, si les pauses o en un cas d'extrema necessitat voleu accedir a la wifi, aquí hi ha una wifi, heu de buscar-la, us sortirà una AJBSN, que és l'Ajuntament de Barcelona, quan hi entreu us demanarà el número del mòbil i us enviarà en el mòbil un missatge amb la clau per poder accedir a la wifi. Això és especialment important en el cas de la Laura Borràs, que segur que ens anirà arribant tot el que s'escaigui al llarg de la sessió. Hi ha prevista una pausa, hem d'agrair els esforços, perquè no ho teníem previst, els congressos, doncs hi ha pauses que fes, però d'aquesta finalment la farem a l'espai Moritz, que està aquí mateix dintre, o sigui, no cal sortir fora, està a l'altra, a la nau, que teniu ara a l'esquerra i nosaltres a la cara, al fons, allà farem la pausa a l'hora prevista, que aquest matí és a 2:45, o sigui, un cop enllestim la conferència de l'Oriol. D'altra banda, dir-vos que estem especialment contents que aquesta ocasió, possiblement pel que ho estem fent a Barcelona, aquí no només hi ha escriptors, autors i autores de literatura infantil i juvenil, sinó que hi ha il·lustradors, no només als taules rodones, sinó entre els escrits, hi ha il·lustradors, hi ha gent de biblioteques, o no tinc bibliotecàries. Hi ha ensenyants, perdó, tinc mestres i mestresses, hi ha gent d'editorials. Per tant, podem considerar que el tema el podem tractar tant des de les taules com des de les intervencions que hi hagi des de baix de la sala, des de tots els enfocaments i de tots els sectors implicats en la literatura infantil i juvenil, especialment aquella que es difon a través del llibre. No volíem tampoc desbordar-ho i passar el tema de la ficció històrica audiovisual, del teatre, etc., perquè això ja ens podia haver dispersat massa el tema. I això és tot el que jo tinc per dir. Una altra qüestió pràctica que tenim de la Marta. Però deixeu-vos aquí, especialment vosaltres personals. A fora hi ha, si és que sortia a la porta, hi ha unes caselles per guardar-ho. Doncs res més per part meva. Agrair-vos la presència novament, agrair totes les entitats col·laboradores que ens han permès d'organitzar aquest congrés i desitjar que els materials que em surtin, que esperem poder editar l'any que ve, si més no, en format web i possiblement també en format paper, com hem fet els 4 congressos anteriors, doncs que tot aquest material serveixi de punt de reflexió, de punt i seguit per aquest sector de la literatura infantil i juvenil en el terreny concret de la
ficció històrica i de la divulgació de la nostra història. Moltes gràcies. Bon dia a tothom, benvinguts i benvingudes. A mi em toca de presentar el Congrés i una mica de quins són els objectius, si és que podem parlar d'objectius. Des dels articles de la Maria Novell, a Cavall Fort, amb aquella primera cabra d'or, que després es va convertir en un llibre, va aparèixer un llibre posats d'acord, Cavall Fort i la manera que hi ha criatge a l'Espanya de Tarantino. Diríem que són les primeres mostres de literatura històrica o de literatura d'ambientació històrica des de llavors en ara. Són molts els escriptors que d'una manera regular, és igual, perquè és el gènere que us ha agradat, us heu sentit còmodes i heu volgut treballar, o bé d'una manera senzillament inesperada, us heu dedicat a fer ficció històrica. D'això fa una pila de temps i ressalten d'aquests primers moments de treball dels escriptors com en Vall d'Arbú, com en alguns casos en Joaquim Carbó, Maria Novell, la Teresa Duran, moltíssims, l'Oriol Vergés, sobretot, perquè això no hi ha taula. La gent menys que la Catarina del Riu, en un llibre que acaben d'editar, ara fa molt poc, l'editorial del Riu, de la literatura per infants i joves en català, senyalen que en aquest primer període, dels 60 als 80, la novel·la històrica, sense sortir de les coordenades universals del gènere, pren a Catalunya unes característiques pròpies com a conseqüència del marc polític en què es desenvolupa. Més tard, diuen, aquests llibres generalment pretenen crear unes referències històriques que tipifiquin unes aspiracions comunes encaminades a aquest país per construir el sentiment de pertinença i identitat nacional de l'autor. Però també ho és que ho fan sense sectarismes i amb un terminal obert, integrador i respectuós, defugint generalment el tractament maniqueu dels temes. És ben clar que a través d'aquestes obres hom pretén transmetre valors morals, cívics i patriòtics per a aquest ordre. I això és una reflexió feta del període dels 60 als 80. Però ara som en un altre moment. Afortunadament tenim absolutament superada una història feta de fills, Guzmán el Bueno i Reis Catòlicos. Consideraria que era lluny la tasca de represa. Però no sabem si encara podem parlar de normalitat, d'absoluta normalitat, si ens referim al coneixement, a la divulgació i a la ficció històrica. De fet, per mi hi ha hagut una pregunta que ha estat una mica al marc general de definició del Congrés, que és dir, els nois i noies tenen realment on triar i remenar per conèixer i estimar herois i heroïnes que la nostra història ha generat? Reis bons, reis ardits, savis, falta taulents, dones que han fet història a l'ombra, o ens movem només a cop de celebració i efemèride o de saber que la visita. Els hem acostat als indrets, als paisatges, als vestigis, com escenaris de la història del país. Professors, llibreters, bibliotecaris, mediadors en general, coneixen i ofereixen aquests llibres al públic, a les aules, a les biblioteques, o estem allà mateix, com que no hi ha demanda no en fem i com que no en fem no hi ha demanda. Necessitem, penso, un país normal, amb la mateixa normalitat i llibertat d'altres societats europees. Necessitem que per poder fer conèixer la vostra història no sigui ni una exageració, ni una excentricitat, ni una defensa, senzillament un fet cultural. Necessitem que les llegendes i mites antics i moderns i els herois i les heroïnes alimentin l'imaginari col·lectiu que ens fa prendre consciència de país, que ens dona un llenguatge compartit i que ens aporta sentiment de pertinença a una col·lectivitat. Em sembla que aquesta reflexió és la que potser hauria de presidir, en tots els casos, les taules i les ponències del Congrés. I des d'aquí agraïm col·lectivament també la tasca d'Oriol Vergés i és per això que li demanem si accepta de fer
de president d'honor, si accepta ser el president d'honor d'aquest congrés. Molt bé. Doncs, primer... La sorpresa és tant que diguis que no, després de tant de problemes i tant de telèfon, diria, no? Però la pregunta formal s'ha de fer. Molt bé, doncs moltes gràcies. I, vaja, em trobo aquí, va sorprendre, agradablement, que proposéssiu, i em crec per una sèrie de factors. En primer lloc, perquè hi ha escrit força, hi ha escrit força, i això ha sigut gràcies a una feliç conjunció, ha sigut professor d'història, a nivell de girat durant molts anys, ja s'hi ha passat molts nois per les mans i per l'ensenyament. Després, amb agraïment a la meva dona, la Rosa Maria, que realment amb molta paciència de la dedicació del meu temps de dedicat a escriure. I després, també una altra conjuntura, que és que no hi havia res en aquell moment. No hi havia res. Ha citat les primeres patrons, ha citat la Maria Nomé, és clar. I ja ho parlarem, doncs això va ser una predisposició que feia calia escriure, semblava que calia escriure. Hi ha un altre punt que també és important, és que esclar, ja fa anys que he passat la vall dels 70. Travessant la vall dels 70 anys, doncs esclar, em permet aproximar-me, també amb molt de respecte i gaire de veneració, a la Joana Espai, que pot ser aquí entre nosaltres, en el Pep Vallverdú, en els seus 90 anys, i recordant l'època en què havíem treballat junts, en Pep Vallverdú, amb uns projectes editorials que se'n van anar a Norris, i després també aproximar-me a la joventut d'en Carbó, d'en Quim, que és la teva tercera joventut, als teus 80 anys, sempre tan plens d'aventures i tal. Doncs bé, llavors tot el que en aquest moment, doncs agrair-vos que trobar-me aquí. I després us exposaré doncs, les circumstàncies o els fets que m'han motivat i les condicions d'aquelles. Gràcies, Oriol. De fet, ha pogut fer tot aquest trajecte l'Oriol i hauríem de poder dir que la vida una mica li va posar fàcil de fer-ho. Fàcil no és res, però de vegades hi ha circumstàncies personals que hi ajuden. Va néixer al final de la Guerra Civil. Es va criar en una casa on es respirava cultura. Va viure i va jugar al barri gòtic, les pedres i un entorn històric que ja van formar part com aquell qui viu gairebé del seu ADN. I va acabar per anar a la universitat, i jo me'n recordo que hi va col·legir, però ho deia ell mateix, on va tenir la sort de trobar professors que no tenien la càtedra per nens de guerra. Per tant, va trobar gent que li va poder explicar alguna cosa una mica de veritat. Es va dedicar de ple a l'ensenyament, durant molts anys va treballar en un institut, però jo diria que aquí també cal destacar dues coses. I és que va ser una història, però a més es va escoltar molt els nois i les noies, les preguntes que feien, què demanaven, què els interessava, quines vivències tenien, quins problemes plantejaven. I de fet, això ja era una necessitat i una voluntat de donar-los resposta i de mostrar-los realitats. Aventures editorials, el material Tava, reivindicarà posteriorment, hi ha un moment en què comencen a escriure, primer de tot, literatura de coneixement, llibre d'història, i fins que li demanen les petites referències del viatge, del llibre Viatge per la història de Catalunya, que va acompanyar els contes de la Maria Nogué. Aquest va ser el primer pas literari, i el segon pas literari va ser un encàrrec directe de la Galera, que ja va ser el català La Manigua i Les ciutats sense muralles, que va ser Premi Folk i Torres. I d'aquí ja el salt directe cap a la narrativa. Ell ens explicarà la seva trajectòria per què ho va fer i en quines condicions ho va fer, però a mi m'agradaria dir, abans que ell ens ho expliqui, que la seva obra traslladua una actitud moral i cívica. No són estrictament només llibres d'història per explicar història, sinó que hi ha realment un trasfons d'actitud moral cívica que li feia dir, com ha dit ara, és que teníem el deure i l'obligació d'escriure història en català per noms i noies. I jo el que he fet és intentar transmetre passió per la història i el coneixement. I nosaltres ho tenim.
Com vulguis. Vaja que sí. Ho deixem sol, perquè així no ho podrem veure. Exactament. Molt bé, doncs, som-hi. Resulta que, per mi, el coneixement de la història i el poder transmetre la història als nois, és clar, ha sigut la meva feina, la meva tasca. Però, transmetre quina història? Quin concepte d'història? Jo crec que, i això, tot el que ara jo puc anar insinuant per a les taules rodones, perquè és tota la temàtica, jo crec que ens podem basar en uns fets, en unes efemèrides, en uns fets concrets, però jo que crec que a nivell de nois i a nivell d'adults el que ens convé a tots és interpretar la història en el sentit dels canvis socials, els canvis, podríem dir, que els canvis d'època, què us ha motivat, a què ha sigut deguts i quines conseqüències han tingut. Esclar, aleshores, el meu plantejament és partint de la base que a totes les èpoques, començant per l'edat de l'esclavisme, hi ha hagut la producció de béns materials, i aquesta producció de béns materials ha estat aprofitada per una determinada classe, per un determinat estament. Aquest estament és el que ha creat unes condicions polítiques i al mateix temps, per mantenir-se i per perpetuar-se, creen unes condicions, unes situacions de tipus cultural, de tipus religiós, de tipus artístic, de tipus cultural. És clar, això per mi és entendre la història, entendre les diferents èpoques. Les diferents èpoques del nostre país, de Catalunya, a les diferents èpoques a nivell d'Europa, a nivell d'història europea. I com podem transmetre això? Sé que entre vosaltres hi ha molts professors, com podem transmetre això en els infants o els nois o els adolescents? És clar, els pedagogs diuen que a partir d'una edat, una certa edat, el nen ja s'interessa per un passat familiar, per unes circumstàncies, però passar d'aquests fets concrets, passar als fets abstractes, això crec que és un pas que la narrativa històrica hi pot ajudar molt, a crear aquest ambient. Penso, per exemple, en dues obres, o penso en una obra que capdalt és l'obra d'Un cavall contra Roma, del cavall perdú, en el qual descriu tan bé la situació de l'esclavisme, la situació a Roma, la situació dels gladiadors, què representaven, i penso que aquest és un camí, crear tot aquest ambient i l'aventura, la història, el protagonista, en aquest cas el príncep Hivern, aleshores ha d'anar entrevessant tots aquests punts, ha d'anar passant i ha d'anar tastant, podríem dir, aquestes condicions. En aquest sentit, un llibre que vaig escriure, gràcies a la iniciativa, com deia abans la Marta, d'en Dòria, la iniciativa del creador de la Magdalena, en aquell llibre que ha tingut força de divulgació, que és la ciutat sense muralles, el que em proposava jo era fer veure una circumstància, la primera industrialització, la revolució industrial, la primera etapa de la ciutat de Barcelona, la immigració, la primera immigració de les comarques, de la gent del camp, no té cap del Maresme, cap a la ciutat, a través d'una jove, i un altre aspecte també, que és molt important en aquesta època, que és l'aparició del capitalisme. El capitalisme, diríem el capitalisme a les canyapobres, en aquest moment les canyapobres, el capitalisme punyent, el que no té cap respecte, ni pel treballador ni per la persona. Això a nivell de segle XIX. Aleshores, un altre punt que també es tractarà és la repercussió que tenen aquestes obres en els nois i noies. Esclar, en aquest llibre de la ciutat sense muralles, que encara té molta acceptació i encara vaig molt per les escoles,
aquests amades, els nois són treballats. I, per exemple, el que costa més de veure els nois és aquesta aparició del capitalisme curiós, punyent, que en aquest moment a la novel·la són aquests usurers, aquests escanyapobres, però que a la perspectiva actual poden ser doncs, els bancs o tota la situació financera, la situació bancària, té a veure aquestes coses. Això per un costat. És a dir, crec per tant que aquesta narrativa, i tornant als orígens, com també deia la Marta, és clar, per mi el descobriment va ser quan també la Teodòria va proposar fer el pròleg en els contes del viatge per la història de Catalunya. I vaig veure que això podia encaixar amb aquella narrativa històrica que teníem, aquí a casa nostra, per exemple, doncs, amb el que representava l'au o les aventures d'un aprenent de pilot, aquella novel·la tan bonica, de Carles Soldevila, o bé El cavaller de la creu, una altra novel·la històrica molt bonica de Comis i Maric. I aquest camí l'agafava la Maria Novell i permetia els contes o també permetia les novel·les, com per exemple Els prèvies de Tardís, en què conec aquella ambientació i aquella situació tan extraordinària dintre de l'aventura. I mira, això em va animar a seguir per aquest camí. Aleshores, és clar, es van presentant diferents aspectes. Per exemple, quin paper ha de tenir l'aventura del protagonista, molt sovint un protagonista amb l'edat adolescent o l'edat dels lectors, altres vegades un protagonista que ja sigui un home més compacte, que té més mitjans de viatjar, més de possibilitats d'actuació. Quin ha de ser el protagonista i l'aventura dintre d'aquest marc? Jo veig diferents aspectes. Per exemple, crec que el realisme que acompanya aquestes novel·les de fons històric, crec que el realisme es pot estirar sense arribar a trencar. Posem per cas, si estem parlant d'una persecució dels homes del virrei contra, doncs, un bandoler per les mineries, estem descrivint o estem relatant aquesta persecució, podem fer que els cavalls saltin un esborrany, un precipici, per exemple, d'un metre i mig, cosa que un cavall no farà mai. O sigui, es quedarà plantat i el genet caurà pel precipici, o 42 dos per l'esborrany. És a dir, podem forçar la realitat. O, per exemple, una altra que aquesta, doncs, amb una novel·la meva, de la col·lecció de les arrels, aquell volum que és una avioneta per anunciar, quan explico la formació del complot de Prats de Molló i el periodista que l'ajuda amb una avioneta. Doncs bé, faig com una avioneta de l'època, un biplà Hanman, que encara són els biplans que van amb les exhibicions aèries, doncs aquesta avioneta pugui aterrar en un camp de patates del Maresme un cop s'ha desbrossat per uns pagesos, però que serveix de camp d'aterratge. És clar, és forçar la situació, evidentment. Però, en certa manera, que per mica d'imaginació, que sempre hi hem de posar tant el lector com l'escriptor, això és possible. És clar, també hi ha una altra manera de tractar el tema històric, i és fent-hi entrar no aquesta, diríem, espiral, el realisme, una mica fantasia, sinó fer entrar plenament la fantasia. La fantasia i com guanyar la fantasia amb un tema, diríem, històric que vulgui donar aquest ambient que deia abans, aquesta situació d'una època, que és el que anem introduint en el noi. Aleshores, una novel·la per mi extraordinària, la novel·la de la Teresa Duran, El Joanot de Rocacorba, esclar, hi ha una novel·la per mi molt notable pel vocabulari, per les expressions i sobretot per la imaginació, pel cavaller que s'ha desdoblat i ha d'anar buscant els seus dobles per poder-los anar assimilant.
és clar, és un cas de una extraordinària afectació, una extraordinària imaginació, però cada personatge molt ben situat dins del seu moment, a la mitjana o en el Renaixement, entre els personatges que va trobant, doncs és un cas aquest de com pot lligar molt bé la fantasia. I, per exemple, en aquest terreny, diríem que la fantasia hi juga molt, jo tinc algunes obres, per exemple, una que també va tenir la seva difusió, en Jornal d'Antigant, de Cavaller Cavaller, que aquesta la va publicar la Magrana amb motiu del centenari de la novel·la que vaig escriure l'any 1990 i amb motiu de l'aparició de la novel·la de Joan Martorell. I es fa aquí, aquesta fantasia hi juga molt, perquè un periodista que es troba amb un viatge aeri enmig d'una boira a l'avió a terra a l'illa de Rodes. I aleshores es troba que en Joanot Martorell ha invitat els seus personatges a un sopar per celebrar el centenari de l'aparició. Es fa, ja es constata també la imaginació. Què pretenia jo? Pretenia que, es fa, ja hi havia moltes recopilacions de tot tirant el blanc. Moltes recopilacions molt ben fetes a nivell de noi per introduir-nos el tema. Però es fa, a mi em va semblar potser presentar un aspecte una mica diferent. Que el meu cinc passés a través dels personatges, de la Carmesina, del mateix tirant, del plaer de la vida, i cada un d'ells explica com va actuar amb algunes accions també que surten a la novel·la. En aquest cas de fer jugar molt la fantasia amb un tema històric, també tinc una altra que també és per commemorar una efemèride. Sé que una taula rodona també es parlarà de les commemoracions d'efemèrides. Doncs, per commemorar el post centenari del rector de Vallfogona, d'en Francesc Vicenç García. Quan va ser un post centenari, em va encarregar en Jordi Hilda, diu, escolta, hauríem de fer una novel·la, presenta-ho com vulguis. I em va també, com que el personatge i totes les coses que se li atribueixen, tots els escrits, totes les opcions divertides, que se li atribueix el rector de Vallfogona, em va semblar que això podria ser d'interès pels nois, per si després m'ajuda un professor. Sempre hi ha d'haver un professor darrere, parlem de la consideració del tema històric que parlem, jo crec que sempre hi ha d'haver algú sent al darrere, doncs es pogués anar introduint en la vida i en el segle del barroc i del barroquisme. I aleshores se'm va ocórrer que un angelet bufador, d'un angelet barroc, només amb el cap i dues aletes, m'inspirava a mi per escriure sobre l'aspecte religiós que també el té, no em va tenir el retador de Fogona. I la musa, Temsícle, m'inspirava per l'aspecte amatori que també tenien els versos del rector de Vallfogona, aquest personatge del barroc tan característic. Doncs, molt bé. És clar, dintre de fer jugar la fantasia, dintre del relat històric, hi ha una altra novel·la, que és, precisament, amb la commemoració del 1714, una altra novel·la, La història, que en Roc Pons no coneixia, amb la qual en Cabré ens situa amb un noi que és abduït aquí a Barcelona per entrar en el segle XVIII, al començament, i viure i trobar que fins i tot tenia un parentiu llunyà amb personatges del segle XVIII. És clar, és una manera molt bonica també de situar-nos dintre de la fantasia, passar de la realitat, fer el salt a la fantasia. Molt bé, aquí hem parlat també, parlava la Marta, dels contes, els contes i la novel·la. El conte històric, sempre, tant a la Maria Novell, que ja és l'inspiradora, i a mi mateix m'he trobat que el conte permet una mica més de llibertat, llibertat d'expressió. El conte ha de ser lleuger, potser en aquest cas de la imaginació permet més imaginació,
Però, quan he publicat els contes amb una col·lecció que van ser 3 volums, havien de ser 4, però per raons editorials es van quedar 3, una col·lecció que es deia Tossudes i Tossuts, de les publicacions de la Badia, l'honradesa històrica, el gran professor, em feia escriure un pròleg abans de cada conte. I al mateix temps, com que pensava que aquests contes, i sempre en algunes escoles els van utilitzar i els eren força útils, havien de ser utilitzats pels nois, em permetia afegir uns rodolins al final del conte, perquè tot això dels rodolins s'aprofundia una mica amb la situació i amb els personatges. I aquests rodolins, alguns doncs, van ser, alguns provenien ja de l'època de les Alques, que dic jo, és aquella època en què, encara amb el franquisme, es permet ja escriure en català per nois i noies, passant tot per Madrid, que era aquella consulta prèvia que s'havia de fer a Madrid i que tornava amb l'aprovació o l'hem de revisar una sèrie de coses. Doncs, quan es va començar, a escriure aspectes històrics per nois i noies, i les Alques hi van jugar un paper molt important. Els rodolins, fàcils de llegir, els dibuixos, en el meu cas, jo vaig col·laborar molt amb la Clarín, quan també no hi és, me'n recordo aquella època en què fins i tot fèiem les Alques per telèfon, ja no s'havia de demanar conferència, ja havíem sopat de demanar conferència, però la Clarín, mira Clarín, què et sembla aquest rodolí? Ah, doncs ara em poso a dibuixar. I això ajuda, crec que és un element que pot ajudar, en el cas, per exemple, dels contes. Hi ha un rodolí que a mi m'agrada molt, i permeteu-me la falsa modèstia, però crec que podria ser fins i tot de Pere IV, que diu, que vaig escriure, la història és una lluita, i mai no hi ha la truita, els pobres que des de baix miren els rics de viatge. Perquè és que, en el fons, és el sentit de la història. És el sentit de la història que em dèiem abans, no? El passar d'una època a l'altra. Els pobres que des de baix miren els rics de viatge. A veure, doncs això pel que fa als contes i pel que fa a la novel·la. Aquelles primeres novel·les que comentàvem, que per iniciativa de l'Andreu, em van animar a fer, i amb l'acceptació del pare Massot, de Josep Massot, les publicacions de la Glera, a fer una col·lecció llarga. Una col·lecció llarga que, a través de dues famílies, es veiés aquests canvis d'època, que és el que m'interessava. Dues famílies, una, esclar, la història comença a l'edat mitjana, els tres pavellons de Ripoll, que és quan Catalunya, sense saber qui era Catalunya, però comença a tenir un primer sentit de personalitat, a través del Ripoll i a través de la cultura monàstica, etc. Doncs bé, a través de dues famílies, una família medieval, que eren, o són, esclar, eren, o són encara, evidentment, els barons de Castellbroc, d'una petita baronia tocant a Caldes de Montbui, en el Puig Ventós, i broc en el seu símbol, en el seu escut, hi ha un broc d'aigua calenta, perquè estan a la zona termal de Caldes. I em va costar molt trobar un castell que fos original, perquè hi ha castell nou, castell vell, castell nou, els que vulgueu, però vaig trobar castell broc. I l'altra família, també d'origen medieval, són els Molinier, o la gent de la terra, que tenien el Molí senyorial. I en les diferents èpoques es van canviant, no són els bons ni dolents, perquè crec que els que escrivim història per nois de narrativa, no escrivim història de bons i dolents, que la història mai ha sigut de bons i dolents. Ha sigut la història dels que s'han aprofitat com que abans d'unes situacions econòmiques i socials. Bé, doncs van canviant, una vegada vostè del poder, que els altres no el tenen. Aquesta col·lecció doncs, comença amb els tres pergamins de Ripoll i acaba, són 23 volums. A mi m'hauria agradat que fossin 30, però per raons editorials no va poder ser. Són 23 volums
i acaba en 1938 veurem l'origen de les bombes, que també és l'any en què vaig néixer. O sigui que també acaba, si vaig néixer el 39, doncs acaba en aquesta època. I queden moltes coses que no sé si de narrativa històrica més recent, narrativa històrica més recent, pels nois, pels infants, però sobretot pels adolescents, queda molt per escriure, eh? Queda molt per escriure sobre el franquisme, tots els temes que vulgueu, eh? Doncs des de el maquis, posem per cas, o des de les estafes econòmiques de l'època, de la perpetuació dels fills i nets del franquisme, com s'ha anat perpetuant i com encara els nostres dies estan agafant tot, els fills i nets del franquisme. I, és clar, un exemple extraordinari, és un exemple, encara que no... és narrativa històrica, és de fons històric, però fer veure com els nostres fills, els nostres fills i els nostres nets viuen o poden viure el que va ser la Guerra Civil. Hi ha un llibre extraordinari, que és el de Pau Joan Hernández, que és l'obra de l'Estupre, aquesta gran novel·la, no? En què un xicot jueu vingut d'Alemanya descobreix les Terres de l'Ebre, què va representar aspectes de la Batalla de l'Ebre i tota la cosa que està ficada. Aquest és un camp per fer, hi ha molts escriptors joves i, evidentment, doncs és un temari molt profitós i inesgotable. Bé, doncs em sembla que he parlat dels contes. Bé, abans que parlàvem de la Maria Tudell, és clar, és el mestratge d'ella i malaguanyada, perquè ella tenia els aspectes de la bibliotecària, la professora i l'escriptora. Fasia els tres aspectes magnífics que va poder desplegar. I jo, modestament, doncs, he volgut seguir aquest camí. I hi ha un altre tema, que no sé si se'n pot dir narrativa històrica, però que també m'agradaria, i potser sortirà amb alguna taula rodona, que són els llibres de text d'història. Història de Catalunya, els llibres de text d'història. El que, a l'època en què amb el senyor Rahola, a l'editorial Teia, escrivíem aquests llibres amb el Comas i jo escrivíem aquella sèrie per el que era l'EGB i pel batxillerat, el que dèiem l'indústria tèxtil, perquè el llibre de text en aquest moment era una indústria tèxtil, no sé actualment, per molts anys que ara estic en aquesta indústria, però també un moment de renovació, perquè calia presentar els nois i noies a l'aula, en el dia a dia de la lliçó d'història, calia presentar una cosa diferent. Jo recordo, en aquella època, jo començava la docència a l'institut, i funcionava amb els llibres de text que deia el consorci, és a dir, cada 5 anys, un càtedro. Jo era catedràtic, i seia 3 anys per sobre de la tarima on hi havia els nois, que era catedràtic. Doncs els catedràtics, cada 5 anys, escriuen un llibre de text. I llavors s'aplicava aquell llibre de text a tots els instituts de Barcelona i a part de Catalunya. Es faria el benefici econòmic per aquell autor. El senyor Rahola i Teide va trencar amb això. Perquè els llibres de text els van pensar d'una manera diferent. Primerament, la il·lustració que jugava molt en el llibre de text. Estic parlant de l'època en què la novetat eren les diapositives, també. La novetat en una classe eren les diapositives. I en el llibre de text la novetat era una bona fotografia del Coliseu de Roma que sortís per explicar i per introduir el tema d'explicar tota la qüestió, doncs, del que volguessis de l'aspecte de Roma. I recordo aquelles cartes, que no sé si ara en el món editorial estic més allunyat del món editorial, però quan es passaven un parell d'hores o tres hores amb en Jordi Rubió i Lois, el net del Gaiter de Llobregat, en Jordi Rubió i Lois, en Lluís Calonge, en Joan Lluís Calonge, el senyor Rahola, parlant de com es posaria, per exemple, un tema en els nois
que fos ben comprensiu, que poguessin anar traient unes conseqüències del que explicava. Això era el llibre de text. Bé, doncs, moltes gràcies. Jo únicament per acabar, i en un moment en què estem ja amb un canvi de situació històrica que viurem i que ja és inevitable, jo crec com els nostres nois i noies i els nostres infants es fan cada vegada han de conèixer més. Conèixer més amb honradesa la nostra història, però repeteixo, amb honradesa de l'historiador. El que els catalans han fet bé, els catalans han fet o han fet malament. No aquella història de glorificar els almogàvers com uns herois, sinó situar els almogàvers com uns bandits, uns mercenaris, alguns capitans, també molt bandits ells, que regeneraven o no regeneraven, tal com ens explica el cronista en Ramon Montaner, el primer cronista de guerra en Ramon Montaner. Ah, és que encara... Mira, afegiria un altre punt que... Sí, encara afegiria un altre punt. Sí. I és com hem de situar un personatge històric dintre de la narració. És a dir, si vam sortir un personatge històric, per exemple, si vam sortir en Jaume I, està buscant problema perquè el llibre dels fets que ell mateix va dictar. Va dictar ell mateix la seva crònica. O sigui, ens podem fiar i podem fer-lo parlar segons el que diu. En el cas, per exemple, dels Almogàvers, que això és una de les novel·les de les seves arrels, Despertes a les Almogàvers, es fa, el que ja faig parlar és en Ramon Montaner, perquè Ramon Montaner s'estimava aquella gent, i a la seva crònica anava repetint, aquella crònica tan viva, anava repetint, ja us diré, i entrava un altre tema, ja us diré, una cosa molt viva. Esclar, si tenim aquesta sort, aquí ja hi ha un protagonista nat, o si no, si vam sortir un protagonista que sempre les seves paraules siguin ben adients o més adients possibles en el que ell pensava en el que deia. Abans hem parlat, quan he parlat de la ciutat sense muralles, hi ha un moment en què la ciutat sense muralles apareix doncs, la destrucció, evidentment, de la muralla, i apareix el Defons Serrà. I el Defons Serrà li pregunten, escolta, i què sortirà d'això? I el Defons Serrà diu, oh, és que jo vull que surti una ciutat pels rics i pels pobres, una ciutat que hi entri el sol, l'aire, la llum, una ciutat jardí, que era el pla originari de l'Eixample, el pla constructiu per fer molt bé la burgesia. La burgesia, per les ciutats sense muralles, és precisament la que està consolidant-se en el poder econòmic i en el poder polític. Bé, molt bé. Gràcies per la paciència. Em sembla que podem disposar una estona perquè tothom del públic que vulgui adreçar-se al Oriol Vergés per preguntar-li, demanar-li, qüestionar-li, felicitar-lo, etc., ho pugui fer. I mentre en Josep s'ocupa de facilitar-nos un micròfon per al públic, doncs voldria dir una cosa que he deixat de dir a l'inici, i és que al fons de la sala tenim tres vitrines. En aquestes tres vitrines hi podeu trobar alguns dels títols que han anomenat l'Oriol Vergés i que segur que s'anirien anomenant al llarg del Congrés. Aquesta ha estat una feina que ha fet el Servei de Documentació de la Biblioteca Xavier Andreu i que és gràcies a la col·laboració amb un soci de biblioteques, amb Juanjo Arran i l'Anna Arran, que ha fet aquesta feina, diríem. Hi ha una petita selecció de llibres antics de referència històrica o de ficció històrica i tots els trobareu referenciats en una bibliografia que teniu en les carpetes. Per tant, allò de buscar potser primeres edicions, potser primers títols, etc. La llàstima és que la limitació d'espai i qüestions de seguretat no ens hagi permès de fer aquesta exposició una mica més àmplia com hauria volgut la pena. Però per poder fer una primera ullada em sembla que és prou interessant. En Josep ja disposa el micròfon,
si hi ha algú que vol preguntar alguna cosa, demanar alguna cosa, li heu vergés. Sí? Ens he deixat a tots molt convençuts. No? La Teresa Durant. Allò que diu referències. Sí, per referències. Moltes gràcies per les referències. Ah, molt bé. No hi comptava ni sabia que l'havies llegit. No fa una espècie, no saps mai que llegia. És un honor que siguis tu que ho hagi fet. No, jo tinc una pregunta, és a dir, tu has anat citant el cavaller de la creu i tot això. Sí. Tu de quina novel·la històrica t'havies nutrit? És a dir, quan tu eres... Collerano. Sí. A casa. Sí, bueno, a casa. O a la biblioteca pública si n'hi havia, o la tenies no, a la base. No, és que la biblioteca pública no. A casa, els llibres que el meu pare conservava, doncs, sobretot en l'Om o les aventures d'un rei de pilot. Una novel·la magnífica, dels viatges i de podríem dir, salvar les distàncies, com, no sé, un Stevenson, una cosa tal. I després també hi havia aquelles obres que ja no era tan novel·la, però recordo Les Pedres Parlen, que era també d'en Sol de Vila, Les Pedres Parlen, sobre els monestirs de Catalunya. Era això sobretot, saps? L'estranger, no? Aigua Cruz, sí, també, sí. I l'orfaneta de Menàrquez, aquesta la vaig descobrir després, sí. Però es fa que en aquella època no hi havia novel·la històrica, sí. És clar, a casa també vaig tenir la sort de poder llegir en català, però a través del Patufet, de Fulqui Torres. I el Fulqui Torres és clar, té una novel·la de ressò històrica, aquella que passa a la Revolució Francesa. A Justitat Saval. A Justitat Saval, sí. Però es fa també una gran llibertat, Sí, una gran llibertat. Molt bé. Ui, ara hi ha hagut el Tomà, si n'hi ha tres. No. No, si t'has trobat que, o sigui, amb la intenció aquesta didàctica i pedagògica, en principi pels nens, que les teves obres també hagin servit per ensenyar història de gent gran. Ah, per ensenyar història de gent gran, mira. O sigui que, en principi, sí. La intenció és per nanos, però després fan la funció també amb gent gran. Sí. És clar, jo participo molt amb aquella tasca en Amèrica, que són els itineraris de lectura. I anem a les escoles, a llegir algun llibre, llavors podem xerrar. Sempre, a nivell escolar, sempre hi ha un professor del darrere, per fer treballar, per fer entendre el llibre, per molt que l'autor s'hi esforci. Ara, aquest de les ciutats i muralles, que mira, per circumstàncies també editorials que mai no arribes a comprendre, és el que ha tingut més difusió i encara no han fet una emissió cada dos anys, doncs m'he trobat en centres de gent gran, saps? Que per exemple estudiaven català, aquests cursos en un ateneu o el que sigui, i m'han invitat a xerrar. I sí, mira, encara que l'argument és a nivell bastant de comprensió infantil, no? De les coses que passen i la tal, però amb gent gran també. I sobretot perquè passava en el barri, aquí a Barcelona, en el barri gòtic, on jo vaig néixer, el barri de Sant Just, el barri de la Catedral. Saps? I llavors la gent recordava també aquests carrers. Sí, pot... ara, pel que tu dius per incitar a estudiar la història de Catalunya, en gent gran. Sí. Permeteu-me que ara canvi de rol mig minut i faci de testimoni, diguem-ne. I per una referència personal. Però l'altre dia en parlàvem, jo era una mestra de 20 anys, als anys 70, en una escola que tenia la voluntat d'escola catalana d'escriure i llegir en català i d'aprendre història de Catalunya. I ho havíem de fer, és que estàvem educats en CIT i Guzmán el Bueno. Llavors dius, això d'on tu treus? D'on tu treus? I ho vam treure de dos llocs molt clars.
del viatge per la història de Catalunya, jo vam treure del llibre arreu, editat de l'Oriol Vergés, escrit de l'Oriol Vergés, i ho vam treure d'allà. Per tant, que la voluntat no sé si ho va ser d'inici o no ho va ser, però que ho va aconseguir seguríssim, perquè hi ha una generació que ens en va mínimament sortir a partir d'aquests títols. I cada vegada que en sortia un, deia, les ciutats sense muralles, ah, les ciutats que tenen muralles, doncs anem a veure què passa. Eh? O sortia unes presoneres de Trevís, o sortia un no sé què. Per tant, segur que hi va haver una generació que és la contemporània la meva, que quan estava a l'ensenyament se'n va servir, però extraordinàriament, i que en tenim un deute d'agraïment, com li deia l'altre dia, seguríssim, eh? I perdoneu el testimoni, eh? Sisplau. Tindria una, i veig que... Sí, sí, ja tinc present també, eh? Hola, bon dia. Jo us volia també donar gràcies a l'Oriol pel viatge per l'Història de Catalunya i per el català a la Manigua. I, efectivament, jo vaig ser un dels alumnes, tot i la meva relativa joventut, que no vaig poder estudiar Història de Catalunya a l'escola, i ho vaig fer de llibres com aquest, o de Bernat i els Quatrolers, que no hi ha de... Sí, sí, sí. O alguns altres. Sí. Jo voldria fer notar que parles d'aquella època com uns set heroics que per sort han quedat molt lluny en l'horitzó, però sí. Potser estaríem, no estaríem a recordar que la l'OMCE retorna al govern espanyol al 100% del control dels continguts d'història a l'educació primària i secundària. Per tant, espero que la primera de les submissions que haurem de fer per fer valer la força democràtica que ens empara sigui a l'escola incomplint aquesta disposició. Aprofito per colar una mica la falca publicitària i dir-vos que és un orgull pel tricentenari ser avui aquí, gràcies per convidar-nos a visitar el web del tricentenari de Barcelona. Hi ha moltíssimes activitats per joves i grans també, per professors, per escriptors, per fer diferents o no, però hi ha també, i això m'ha de ressaltar, una guia de lectura laboral amb els companys de treball de biblioteques de la ciutat, de tots els llibres de ficció o no ficció relacionats amb el tema que ens ocupa, amb el tricentenari. Podeu saber a on hi ha exemplars de cadascun, a quina biblioteca hi ha cadascun, i és una eina molt útil. Per tant, espero que en feu ús. Això i bon congrés. Gràcies. Hola, molt bé. A veure, jo, tu ens has marcat ara una mica unes pautes pel que fa pròpiament a l'hora d'escriure, a l'hora de narrar història i ficció. Has parlat del conte, has parlat de la novel·la, has parlat també de... Bé, en tot cas, pel que fa al còmic, quines pautes donaries? Com? El còmic. El còmic. És que, mira, per circumstàncies, jo no he escrit mai el còmic. Però en una ocasió, quan es va celebrar l'aniversari de la ONU, fixa't, que hi va haver un editor, que no sé si encara edita o no edita, que va proposar de fer una obra, però no és res. No. És que no he tingut cap contacte. Ara considero que el còmic, és clar, com a font de narració i de narrativa històrica, crec que sí que és utilíssim també, evidentment, perquè el que tu has de descriure amb les paraules i l'aventura, el bon dibuixant, com els que participaran a la taula que tindrem, doncs es fa, ja t'ho dona fet i és importantíssim, jo crec que sí, eh? Que té un paper, sí, sí. Alguna pregunta més? No? Doncs, si us sembla, ho podem deixar aquí, comencem el descans i com que comencem més d'hora però que en principi hauríem de començar, això vol dir que estarem puntualistes i a les 12 punt reinistes.